setmana de la mobilitat l'hem preparat, o hem intentat preparar-la pues, més participativament, col·laborant en altres organitzacions. No només en els col·legis, que l'any passat ja havien col·laborat en ells, sinó també en associacions del poble, com és l'associació Minca, la Societat Ciclista de Sant Joan i també l'associació Camins, que està preparant, bueno, ens ha ofertat o ens ha proposat una sèrie d'activitats i a més, no durant aquesta setmana, sinó també en la següent, anem a fomentar els camins històrics, anem a fer campanya per això, o sigui, això no se para en esta setmana, sinó que continuarem fent. Així el que estem celebrant pues, és diguem-ne el dia sense cotxe, el dia 22, que és el dia oficial, i hem tallat tant el carrer del Sant Antoni com diguem-ne la Rambla de la Llibertat fins al carrer La Mar, pues, per oferir tot tipus d'activitats, tant pues, exhibició de patinatge, zona d'inflables, zona d'habilitat ciclista i deixem també espai obert per a que la gent pugui caminar tranquil·lament i pugui pues, anar en la bici, anar als patins, utilitzar pues, esos vehicles sostenibles i perquè tingui un espai pues, d'esplai tranquil·lament. No? Soparada fresca, que és el mateix que vam fer l'any passat, que va funcionar molt bé i va ser molt bé acollit, que serà un sopar en el carrer, on els veïns podran ocupar un espai que normalment és per al cotxe, pues, per a sopar, en els veïns, no? Fer comunitat, i també estarà amenitzat pues, per la banda de la Societat Musical La Paz. L'últim per a diguem-ne tancar la setmana oficialment és la volta ciclista, que se fa el diumenge, i cinc del Parc Manzaneta, en comptes d'eixir d'ací, que així com s'estarà celebrant el Mercat Arrels, pues, diguem-ne que s'hem deixat tranquils aquest espai, passarem per ací. Enguany pues, l'hem preparada per a que sigui més reivindicativa, és a dir, el que és la volta pues, passarà per la Miguel Hernández, que és una via important que a més està pensada només per al cotxe, i la reivindiquem ocupant-la en bicicletes per a reivindicar que un espai com aquest també ha d'estar pensat per a altres tipus de vehicles, no només per al vehicle a motor o el cotxe.